Teniu al davant una senyora mansió de més de 3.000 metres quadrats. Per raons evidents, en diem la casa dels mosaics. Alguns dels paviments que veieu són fets amb opus signinum, com el que hem vist a la sala dels banquets de la ciutat grega. Altres, amb lloses. Però els que criden més l'atenció són els que estan fets amb peces petites, amb tesseles. D'aquests, la majoria presenten motius geomètrics dibuixats amb peces blanques i negres. Els mosaics fets amb tesseles reflecteixen un estil més modern que els mosaics incrustats amb morter. Que la casa no conservi les parets i els sostres no vol dir que no n'hi hagués, és clar, o que no estiguessin a l'altura d'aquests paviments espectaculars. Parets i sostres també estaven decorats. En aquesta zona s'han recuperat fragments de decoració mural amb motius florals, zoològics, mitològics i arquitectònics. Amb els mobles passa el mateix, també n'hi havia, no tants com a les cases modernes, però n'hi havia. I a vegades els mosaics ens diuen on estaven col·locats. Les cases romanes, com les gregues, necessitaven un espai obert a l'interior per il·luminar i ventilar les estances. Aquesta mansió, domus, en llatí, en tenia dos d'aquests espais descoberts. Aquest rectangle es diu impluvium, perquè recollia i filtrava l'aigua de pluja, que anava a parar a la cisterna que hi ha sota. Pels dos pous que veieu tapats amb reixes, se n'extreia l'aigua emmagatzemada. Per conduir l'aigua de pluja cap a l'impluvium, les columnes sostenien un compluvium, quatre tauladetes que cobrien la resta del pati. Aquest tipus de pati, o atri, és típicament itàlic. La mansió tenia un segon espai obert, un jardí envoltat de columnes. Aquest peristil d'influència hel·lenística és un afegitó. Originalment, la casa només tenia l'atri itàlic. Amb el peristil, la domus va guanyar un espai noble de recepció i lleure. Entre la vegetació hi podia haver estàtues i fonts, i les parets, rere les columnes, es decoraven amb pintures del gust més exquisit. Del peristil també se'n gaudia des de les estances annexes. Totes les perspectives estaven estudiades, i un bon anfitrió reservava el millor panorama per a l'hoste d'honor. Des d'un lateral del peristil, una escala conduïa a un espai subterrani, un criptopòrtic. En aquesta casa, el criptopòrtic es feia servir com a magatzem. Si sabéssim què s'hi guardava, segurament sabríem l'origen de la fortuna del seu propietari. Aneu a saber si no es dedicava a exportar salaons.